marina està morena. La pentina fa una trena. La Marina està morena és un dels èxits musicals d'aquest estiu. Els seus creadors, Figaflaues, tornaran al Festival Acústica i segur que aquesta cançó ho trencarà tota la Rambla el divendres 30 d'agost. Suposa seguir com que avança una mica la nostra trajectòria adequadament i amb ganes d'estar allà, perquè és un festival amb molt de renom i una cita molt important. Esperem molt públic, molt actiu, com l'any passat, i realment ens enganxarà en una època de la gira que acostuma anar ja tot rodat, i esperem que sigui un bolazo. Una altra de les cançons imprescindibles del seu repertori és Que no s'acabi, inspirada a Llançà i en videoclip rodat en aquesta població de l'Alt Empordà. Bueno, jo tinc un amic molt de Llançà i no res, doncs vam escriure la cançó pensant en Llançà i vam anar a rodar la història, doncs, que més que literalment el lloc on naixia la lletra i tota la història. Una salutació per la Rosa del Carajillo, des d'aquí. I allà estarem a l'Acústica. S'ha fet col·lega dels cambrers i no paguem res. I al voltant de francesos que van liar la capem de la gent agafats de la mà i em diu anem-nos a...